Trastorns de la personalitat obsessiva compulsiva. Bé, estem parlant de nois i noies, d'adolescents i joves, que tenen una tendència al perfeccionisme, que són poc flexibles amb ells mateixos i de vegades encara menys amb els altres, que tenen dificultats per acabar les seves tasques, per exemple, les tasques escolars, i que tenen dificultat perquè tenen la tendència a ser massa estrictes. Mai acaba d'estar prou ben fet allò que estan fent, tot i que pot estar molt ben fet. Aquell examen mai acaba d'estar prou ben estudiat, tot i que poden haver estudiat molt. Bé, molts d'aquests nois i noies se solen expressar, en aquest cas més les noies que els nois, mitjançant disfuncions al comportament alimentari. Fins i tot, i aquí també veiem molts nois, poden desenvolupar determinades addiccions. Per tant, en aquest cas, l'orientació diagnòstica serà molt necessària per poder planificar d'una forma més precisa la intervenció terapèutica. I a partir d'aquí ens caldrà veure molt quin és el diagnòstic primari. Per què un noi o una noia s'expressa d'una forma molt rutinària, molt metòdica, molt obsessiva? S'expressa doncs, molta preocupació doncs, per conceptes com ara l'ordre, de vegades, per exemple, doncs, pot ser la neteja. Una tendència cap al perfeccionisme. S'expressen amb molt poca flexibilitat, com dèiem, cap a un mateix i cap als altres, amb tendència a la rigidesa de pensament i una certa obstinació, amb unes dèries, diguem-ne, molt en concret. No? Bé, de vegades veiem que tenen una tendència a expressar-se, tenint una necessitat de tenir-ho tot controlat. No? I, clar, no es pot controlar quin dia plourà. I, en canvi, ells pateixen per veure si aquell dia o no plourà. No? I, per tant, és evident que el que cal és poder precisar doncs, aquests trets tan mecanitzats, doncs, quin podria ser el diagnòstic primari. Amb el Gama 7 hem obert més de 8.000 històries des de l'any 1997 fins ara. Hem desenvolupat el programa d'orientació diagnòstica, que és un programa amb instruments d'última generació. Es tracta de poder identificar d'una forma molt clara quin és el diagnòstic primari i també a la vegada hem desenvolupat una xarxa de recursos propis de característiques assistencials per poder atendre cada noi en funció de la seva singularitat. Així doncs, disposem de centres de consultes externes, en aquest cas urbans, de també centres de dia i de centres residencials que anomenem escoles terapèutiques perquè aquest equipament és alhora un hospital, una escola, una casa de colònies i una residència d'estudiants.